La Festa del Comerç Just i Banca Ètica de Tarragona va celebrar la 20a edició amb el tradicional mercat que enguany es va tornar a instal·lar a la plaça Corsini. Va comptar amb una desena d'entitats que sota el lema Canvia el teu consum i comença a canviar el món van oferir productes de tota mena. També es van programar diversos espectacles infantils, però no es va poder dur a terme el dinar popular de les edicions anteriors. La pandèmia també va obligar a retallar els actes de la tarda.